2 de cada 1.000 naixements a Europa són infants que neixen amb pluridiscapacitat. La pluridiscapacitat es defineix com una discapacitat greu d'expressió múltiple, que associa una deficiència motriu i cognitiva generant una restricció extrema de les possibilitats de percepció, d'expressió i de relació. Amb l'ajuda del transport adaptat, els infants arriben a Nexe, on els espera un dia ple d'activitats estructurades. L'escola té com a objectiu principal oferir als nens i nenes amb pluridiscapacitat les mateixes oportunitats de desenvolupament que tenen tots els infants, adaptant-les a les necessitats específiques de cadascun d'ells. No tots els infants presenten el mateix diagnòstic ni les mateixes necessitats. A Nexe es treballa de forma molt individualitzada per afavorir el desenvolupament de totes les competències que cada nen i nena té. Vine'm a veure que tinc fred. Com ho dius, que tens fred? Pau, com ho dius que fa fred? Com ho dius que fa fred? Oh, quin fred, Hi ha un pallasso que està plorant. El veus, oi? Aquí, molt bé. Perquè se li ha trencat el globus. L'atenció a l'infant amb pluridiscapacitat requereix una dedicació constant. Sense l'ajuda de serveis com els de Nexe Fundació, moltes famílies haurien de deixar la seva feina per poder atendre els seus fills. Aquest és el cas de l'Elisabet, mare de la Gina. Nexe Fundació li ha permès mantenir la seva feina a Catalunya Ràdio sense haver de modificar el seu ritme laboral. D'alguna manera el fet que ella pugui tenir un espai en el que saps que està fent coses i coses que la fan sentir molt bé, també et fa sentir molt bé a tu a la teva feina, no? Però és que la confiança que jo tinc amb la gent de Nexe és, diríem que superior, perquè sé que allà, ells entendran molt bé tot el que pugui passar, no? Nexe el que aconsegueix en certa manera és, per una banda, assegurar-te i tenir la tranquil·litat com a pare que pots deixar la teva filla amb algú que sap exactament el que ha de fer al llarg de tota l'estona que està a l'escola, que li dona l'atenció necessària, que sap que li ha de donar la medicació en el seu moment, que sap quines són les seves limitacions, quines són les seves possibilitats, com estimular-la, etc.
Jo crec que l'Andrea tindrà la possibilitat de vindre a Nexe va ser com un respir per tots i com una mica una ajuda a la família de dir, bueno, ja ens han donat una pauta com començar la nostra vida de nou i bueno, a partir d'aquí ja començar la lluita, que és gran. Nexe Fundació ha participat en diversos grups europeus d'intercanvi i recerca, sobretot en l'àmbit de la pluridiscapacitat. També ha participat en l'elaboració del Manifest dels Drets de les Persones amb Pluridiscapacitat, les seves famílies i els professionals que les atenen. Actualment, Nexe Fundació prepara nous projectes per millorar l'atenció als nens amb pluridiscapacitat i proporcionar a les famílies una millor qualitat de vida.